Hola, què tal? Com esteu? Benvinguts una setmana més aquí al Som-hi. És que nosaltres, com sempre, us volem apropar tots aquells temes que han passat al Camp de Tarragona. Un dels més importants en el que obrirem el nostre programa d'avui és per parlar de la depressió en adolescents. Com podem ajudar a aquests joves i com podem detectar les senyals d'alarma d'aquesta malaltia que és la depressió i que s'ha tornat tan present en les nostres vides. També parlarem dels testos d'antigen, aquests canvis de preus i sobretot la rebuda i amb l'inici de les aules, doncs que pràcticament totes les farmàcies s'han vist desbordades. Passarem per Valls i és que descobrirem el Sant Antoni de Valls, però també vindran a explicar-nos com serà el Ball de la Rosaura, aquest ball que s'estrenarà de nou per les desenals que estan doncs, molt a propet ja de començar. També tindrem amb nosaltres el Dia Internacional de la Croqueta. Sí, sí, el celebrarem aquí, a TAC12, i ho farem de la mà del Joan Cama, que ha anat a tastar unes de les millors croquetes. Tot això i moltes coses més aquí al Som-hi. Així que benvingudes, benvinguts. Comencem. Avui encetem aquest Som-hi parlant d'un d'aquells temes contundents i és que segurament la pandèmia té un altre vessant, una altra subpandèmia, podríem dir-ho així, que ens ha deixat unes dades sobretot preocupants pel que fa a la salut mental i en concret a la franja dels més joves. És per això que avui volem parlar de la depressió en adolescents. Per parlar d'aquest tema tenim amb nosaltres a l'Adela Massana, ella és directora de l'àrea psiquiàtrica d'Amalgama 7. Benvinguda, Adela. Moltes gràcies. Escolta'm, la pandèmia ens ha trastocat encara una mica més o ens ha remogut encara una mica més? Sens dubte. Hi ha coses que ja existien, però ha estat una font d'estrès massiva i, a més, a nivell mundial, i, per tant, les persones més vulnerables han tingut més reacció cap a aquesta situació d'estrès. Escolta'm, els joves, en aquest cas, segurament són els que més ha patit, no? Perquè s'han trobat de cop en una edat, no? Que entenc que ja hi ha prou canvis de per si, com per a sobre haver-li de sumar un confinament estricte, per dir-ho d'alguna manera. I això s'ha traslladat, sobretot, en moltes depressions. Què és la depressió, primer de tot? La depressió és un quadre psiquiàtric que consisteix en deixar de tenir, doncs, ganes o esma de fer les coses del dia a dia. Es relaciona molt amb la sintomatologia que coneixem més, que és la de tenir pensaments de voler-se morir o inclús fer autolesions, però no sempre hi ha aquest pensament, sinó de vegades és senzillament un cansament extrem, una manca d'il·lusió de les coses que abans es podien fer. És com si s'estigués sense piles, de vegades, i això és la depressió. Sabem coses de la depressió, ens falta molta informació. Sabem moltes coses, però és cert que, com qualsevol patologia psiquiàtrica, hi ha encara moltes coses per saber. Hi ha una part que té a veure amb la genètica de cadascú, la predisposició familiar a patir depressió és molt important, i després també sabem que hi ha circumstàncies de l'entorn que fan que una persona sigui més vulnerable o menys. És a dir, si has tingut, per exemple, una infantesa amb situacions més traumàtiques o més dificultoses, això fa que tant a l'adolescència com a la vida adulta tinguis més propensió a tenir depressió. Escolta'm, tu ho deies, un d'aquestes conseqüències derivades és l'intent, no? L'anomenat intent de suïcidi, i hem vist que és una dada que en els últims anys s'ha disparat, no? Provocant un nombre de morts altíssim. Què hem de fer, no? És a dir, podem fer coses per intentar pal·liar una mica, no arribar a aquests extrems? Perquè entenc que és un procés, no? No et despertes un dia i decideixes treure la vida, sinó que és un procés que et va atrapant. Com funciona exactament? A veure, hem de fer moltes coses a tots els nivells. S'està parlant molt de la manca de recursos en salut mental, que això és una mancança que teníem des de fa anys i que quasi tristament agraïm a la pandèmia que s'hagi posat sobre la taula. Però les coses comencen des de l'entorn, bàsicament. Primer, des de l'estigma. La malaltia mental, un dels problemes que té és que no s'explica
I llavors, com que no s'explica, no aprens tampoc de les senyals d'alarma i això ja et deixa indefens si tens un problema de salut mental. I després la xarxa. És a dir, no només falta poder-ho dir, sinó que la gent que tens al voltant comprengui que estàs donant una senyal d'alarma. Les persones amb depressió, de vegades, fan senyals que són inapropiades. I hi ha una sèrie de mites, no? Com que doncs, si ho dius és perquè no ho faràs, per exemple, parlant del suïcidi, no? O això és una crida d'atenció. Els psiquiatres sabem que les crides d'atenció són senyals d'alarma inadequades, evidentment, que no s'han de fer cas en aquest sentit per no perpetuar aquest tipus de crida, però que vol dir que hi ha un problema i que llavors hem d'intentar no minimitzar quan es produeixen aquestes senyals d'alarma en el nostre entorn. Entrem una mica en profunditat en com podem, no? En certa manera, des de fora, no? I precisament per crear aquesta xarxa, notar que hi ha punts, no? Que ens poden posar en alerta que un adolescent, una persona jove, pot estar patint un procés de depressió. L'adolescència és complicada perquè ja de per si és una època de canvi. I és una època d'estar doncs, més tancat, menys comunicatiu amb la família, amb més canvis d'humor. I això moltes vegades es confon l'adolescència normativa amb un procés de depressió. A més, la depressió de l'adolescent, igual que la dels nens, es diferencia de l'adult moltes vegades en què no dona tristesa, sinó irritabilitat. Llavors, el que tens és un adolescent de pitjor humor i et costa més identificar que al darrere hi ha una dificultat. L'altre tema de problema d'identificació és que la primera part de l'adolescència, sobretot, és la lluita contra el poder. I llavors estan sempre en contra de les figures d'autoritat. Desafien i no tens ganes d'ajudar a una persona que t'està desafiant. Per això, moltes vegades, els psiquiatres, no sé de qui és la frase, que no, evidentment no és meva, però els psiquiatres sempre diem, estima'm, sobretot quan no m'ho mereixi. És a dir, quan tens un adolescent que t'està donant molts problemes, darrere d'això pot haver una dificultat que necessita ajuda i és el que hem de tenir en compte. Què hem de fer quan percebem, no? que hi pot haver algun tipus de problema? Perquè aquesta és l'altra, no? Moltes vegades potser sí que notem que hi ha alguna cosa estranya, alguna cosa que ens pugui preocupar, però no sabem si li podem posar un nom, si no, on hem de recórrer, quin seria una mica el protocol quan tenim sospites de que alguna cosa hi ha? Hi hauria com una gradació, no? Amb capes de ceba, com si diguéssim. El primer és parlar amb la persona i amb l'entorn. És a dir, és algo que he percebut només jo o també altres membres de la família, amics, que poden ser de molta ajuda de l'entorn de l'adolescent. Si coincideix que més persones tenen la percepció de que alguna cosa és diferent, això ens dona també peu a fer una consulta especialitzada. El primer lloc de consulta pot ser el propi metge de capçalera. Als instituts també hi ha la figura, no, de l'infermeria que ha hagut en alguns instituts, però si aquesta via no funciona, doncs anar amb un psicòleg, amb un psiquiatre privat, amb un lloc especialitzat en adolescents, on puguin dir-te si més o menys el que estàs veient és una cosa dintre de lo normal o realment has de córrer, no? I has de fer alguna cosa. És un problema tenir tanta informació a l'abast, no? Perquè aquesta és l'altra, que avui en dia molts adolescents s'autodiagnostiquen, no? Per dir-ho d'alguna manera, com que tenen doncs, tots aquests mitjans tècnics, no? Busquen per internet què els hi passa i a vegades els hi posen un nom sense saber-ho del tot cert. Té aquesta part, sí, pot ser un problema, però en general la informació sol ser més un avantatge que un desavantatge. És veritat que els nostres adolescents, i això ho estem veient, les persones que ja portem molts anys, no?, treballant amb adolescents, que ara hi ha molt menys estigma i, per tant, hi ha molta més capacitat de parlar de salut mental i això tampoc ens ajuda que hi hagi una major salut mental, sinó que també es barregen les inseguretats i algunes coses que tenen a veure amb autoafirmacions adolescents ara tenen que veure també amb sintomatologia psiquiàtrica i costa molt de discernir de vegades a l'adolescent que té una patologia greu d'aquell que està fent, no?, mimetisme amb altres companys o amb coses que ha visitat. És una tasca nostra poder-ho esbrinar
I és el context en el que ens ha tocat viure, no en tenim d'altre, per tant, ho hem de fer així. Adela, tu em deies, diu, fa molts anys que exerceixo i ha canviat molt, no?, una mica els problemes, no? Quins són aquests problemes que ara, diguéssim, trastoquen una mica la vida dels adolescents? Més que els problemes és que fa 20 anys arribaven a consultar patologies més greus. Ara, com que hi ha més facilitat per poder-ho expressar, per sort, doncs moltes vegades ens trobem amb coses que fa un temps no s'haguessin consultat, afortunadament. És a dir, el bo és que ara es consultin. Però també és veritat que s'ha de dimensionar. I llavors les necessitats d'intervenció que té ara un adolescent que arriba a una consulta especialitzada, moltes vegades no és la mateixa que tenia l'adolescent que arribava ja amb uns quadres molt més greus fa 20 anys. Les coses que causen dolor i que causen patologia són les mateixes. Tenen diferents, potser, formes. No existien les xarxes, no existia el ciberbullying, però les coses que fan patir ara són les mateixes que feien patir fa 30 anys, això també és cert. En aquest procés que viu un adolescent, entenc que passa per diferents fases. No sé si és molt llarg aquest procés de curació d'una possible depressió. Depèn. Hi ha molts tipus de depressió i també molts graus. Quan més greu, no?, és i més crònica s'ha fet, també és més difícil de resoldre. Per això és important també consultar a temps. És a dir, més val fer una consulta que no serveixi per res, val?, i no cal anar-se'n a l'especialista, potser posar-me al metge de capçalera o amb un psicòleg, que no deixar passar, perquè si es cronifica llavors és molt més complicat. Com prevenim tot això? Com ajudem? No? Quina tasca pot tenir la societat en tot aquest procés, no?, per evitar la depressió? No sé si falta més educació emocional, no sé exactament si hi ha algunes eines que creus que puguin fer des de l'escola, des de la família, per evitar arribar a aquest augment de depressions. La primera cosa és facilitar el benestar dels infants, que hi hagi una bona comunicació familiar, hi hagi una situació d'estabilitat i de protecció cap al menor. Factors de risc que es poden evitar i que cada vegada surten més a la llum és tot el que té a veure amb el maltractament infantil, tant físic com emocional, que no ens cansem de repetir que és molt més lesiu que els cops. Quan més puguem fer prevenció d'aquest tipus de coses a la infància, més seguretat hi haurà per prevenir patologia a l'adult o a l'adolescent. La segona cosa és el que dèiem, no? Pues que hi hagi una transmissió del que és la salut mental. La salut emocional és molt important, però estem fracassant com a societat en això. És a dir, totes les formes de bullying adopten diferents cares, però no l'acabem de resoldre. I en això tenim encara molta feina a fer, perquè tenim tendència a minimitzar-ho. El problema que té la persona que acaba, a vegades hi ha depressions que es desenvolupen sense cap tipus d'estressor. Hi ha una qüestió que li pot passar a qualsevol, com un atac d'apèndix. Però moltes vegades ja estan associats a factors de risc. I una de les coses que a vegades passa és haver patit situacions negatives que no han estat enteses per l'entorn. És a dir, que no se'ls ha cregut. El sentiment de solitud respecte a... perquè som molt dependents del nostre entorn, de vegades és molt més lesiu que no el fet negatiu en si. I és una cosa que sí que hem de, com a societat, intentar. Els abusos sexuals, el bullying, totes aquestes coses en les que la societat, de vegades, perquè no sap què fer, mira cap a una altra banda, fa molt de mal a persones vulnerables. Per això, el que em deies a l'inici, no? La xarxa és vital, no? Aquesta xarxa que tens al voltant ha de saber llegir també tot el que està passant, però, a més, donar-te suport, perquè si calla entenc que es converteix en còmplice, en certa manera, no? Sí, és complicat, perquè tampoc saps molt bé com ajudar. Moltes vegades, per exemple, ja canviant de tema, no? Algú que està patint una situació d'abús a l'escola, no? Li estan fent bullying, el primer que diuen, no diguis res, perquè ho complicarem, no? I és la primera barrera. O algú que s'està autolesionant, que li explica a un amic i li diu, però no li diguis als meus pares. Clar, això sí que s'ha de saber vèncer i poder donar arguments de dir, mira, jo puc esperar, per exemple, si tu no et poses en risc, puc esperar que tu ho diguis.
però si tu no ho acabes dient, jo tinc la responsabilitat d'això dir-ho. De la mateixa manera que estem parlant dels maltractaments a la dona, no? Que si ella no denuncia, que pot denunciar una altra, amb el tema d'autolesions o de pensaments de mort, de vegades s'ha de també ser una miqueta més proactiu, de dir, no, jo no deixaré... Perquè això passa, i amb els adolescents passa molt. Hi ha molts adolescents amb la situació d'estar amb un amic que els està dient que s'autolesiona, però que els té atrapats en la confidència. I això és molt necessari trencar-ho per poder arribar a poder ajudar amb aquest adolescent. I és veritat que a vegades es trenca la confiança, però has de posar en una balança què és millor, si trenca la confiança o que aquesta persona se segueixi posant en risc. Clar, entenc que és com una confiança que un cop t'hagis curat, per dir-ho d'alguna manera, no hagis superat aquest procés dolorós en el que t'ha traït el teu amic, després pot, entre cometes, tornar la confiança, no? Exacte. Exacte, és una cosa que hem d'esperar, que quan aquella persona estigui bé, agraeixi que això s'estigui fent. El terme de confidencialitat i de parar un risc, a vegades és una miqueta... I de vegades necessites demanar ajuda. Moltes vegades venen adolescents a preguntar m'ha passat això amb un amic, què he de fer? I tu pots allà orientar. Doncs, Adela, moltes gràcies. Jo crec que hem fet un dibuix molt generalitzat amb un tema tan ampli com aquest, però com a mínim per tenir uns tocs d'alerta per saber exactament què podem fer i cap a on hem d'anar en cas de que necessitem ajuda. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. I nosaltres ara ens n'anem fins a Sant Antoni de Vilaseca, que també s'ha realitzat aquests dies i ens deixa imatges tan brillants com aquestes. Doncs aquestes són les imatges que ens deixa el cos de Sant Antoni de Vilaseca i que podeu recuperar a la web de TAC12, www.tac12.tv. I nosaltres ara ens n'anem perquè diumenge va ser el Dia Internacional de la Croqueta i és per això que nosaltres també li hem volgut fer el nostre particular homenatge, perquè em sembla que hi ha poques persones a qui no agradi aquest producte, perquè pràcticament n'hi ha per tots els gustos. És per això que hem fet anar el Joan Cama fins al Mercat Central, on hi ha una parada que em sembla que n'entenen una mica, de croquetes. Bastant, per no dir molt, perquè, atenció, tenen fins a 50 croquetes diferents. Avui no les veurem totes, perquè part de l'èxit justament d'aquesta parada és que són croquetes fetes amb productes de temporada. I, per exemple, ens trobem al gener, doncs aquí al Camp de Tarragona, és el gran moment, per exemple, dels calçots. Doncs tenim també croquetes de calçots i salsa romesco. Millor que ens ho expliqui l'Oriol. Oriol, què tal, com estem? Hola, bones.
el que comentàvem, en aquest cas vosaltres oferiu fins a 50 croquetes diferents, no totes alhora, òbviament, però sobretot centrades en això, depenent del producte de temporada. Com funciona això? Nosaltres el que fem principalment és fem una base, tenim un tipus d'arrebossat que és cruixent, i sobre aquesta base, doncs clar, és la gràcia de la croqueta, que al tindre una base plana pots ficar-li qualsevol producte i sempre queda bé. Llavors nosaltres procurem sempre fer croquetes innovadores, croquetes diferents. Tenim el nostre producte, el qual utilitzem, i a vegades agafem producte, doncs, com el que tu has dit, tenim les de calçot amb romesco, en tenim de ceps amb foie, a vegades de cabrales, d'idiazàbal, de pop a la gallega, de pincho moruno, i així podríem seguir doncs, fins a les 50 que t'he dit. Avui, per exemple, tenim sobrassada, bolets, pollastre i pernil ibèric. Anem a preguntar a la Carmen, ara tornem a tu, Oriol, anem a preguntar a la Carmen quines són, per exemple, les més populars habitualment. Carmen, a veure, quines són les més demandades entre la vostra clientela? Hola, bones. Normalment són les de pernil ibèric o les de pollastre. Les més clàssiques, les més no? Les més clàssiques. Ara, les de més agraden totes. La gent se les endú d'una en una o amb més quantitat? No, de 6 i de 8 i de 12 cada una, sí, sí. Doncs no molestem més a la Carme, que estan treballant. Oriol, una miqueta, quin és el secret? Per exemple, ens parlaves d'un arrebossat cruixent, per exemple, que de fet d'aquí ve el nom de croqueta, del francès cruixentet. Més enllà d'això, quin és el secret? Suposo que treballar justament a productes de qualitat, com també comentaves. Jo crec que la principal i més important peça, o sigui, el fonament bàsic d'una bona croqueta és el producte. Al final, una croqueta no deixa de ser un bechamel, una base de bechamel, que està arrebossada. Vull dir, al final, el que li dona la gràcia és què hi poses en aquesta bechamel. Llavors, és imprescindible gastar bon producte. La croqueta com a tal va néixer de la cuina d'aprofitament, de les nostres àvies, però ara s'ha convertit com en una cosa gourmet, i precisament perquè és això, pots treballar amb el que vulguis. Tu pots fer un croquetó de trompeta negra i serà espectacular. Clar, això les nostres àvies no s'ho pensaven mai, gastar trompeta negra amb el que ara que és, amb una croqueta. Ha canviat molt la cosa en aquest sentit. Sí. Escolta, jo tinc gana, tu tens gana? I tant. Sí? Anem a berenar. En provem una? Vinga, va, avui berenarem croquetes, ja que ens trobem a les portes del Dia Mundial de la Croqueta. Crec que les tenim al foc, les tenim a punt ja. Sí? Doncs vinga, va, som-hi. Jo tinc ganes d'entrar aquí avui, ja que he vingut al mercat, convertir-me en paradista en un dia. I sobretot, fixeu-vos molt més enllà del gust, que vosaltres, doncs, malauradament, avui no ho podreu degustar, en els colors de cada croqueta, perquè el producte que hi ha al seu interior, doncs, depèn molt del resultat final, i també a l'hora de partir-les. Ens comentava l'Oriol, molt atents en aquesta sensació. A mi, una cosa que m'encanta dir a la part de degustació on estem, una cosa que m'agrada molt dir als clients, perquè m'acostumen a preguntar, quina és quina? I a mi m'agrada dir-los, no passa res, la pots obrir i saber-ho. Doncs vinga, va, avui jugarem a això. Hi ha quatre croquetes diferents, oi? I a mi em tocarà descobrir, per exemple, de què és la que degustaré jo. Suposo que estarà una mica calenta, o sigui, no sé si entrarem a temps. Mare meva, quina pinta. Fixeu-vos-hi, eh? De ben a prop. Per exemple, aquestes quatre, Oriol, de què són? Aquestes són, si no m'equivoco, és la de bacallà, la de sobrassada, la de bolets i la de pernil. Clar, i el que comentàvem, si us fixeu una miqueta en el color, segurament, espero no equivocar-me, aquesta serà... Aquesta és la de sobrassada, està claríssim. A més, si vols, la podem investigar, a veure si has acertat o no has acertat, però jo diria que sí, eh? Sí. I tant que sí, mare meva. Doncs escolta, no li podem fer un llet, ja l'hem obert. Berenem plegats avui o no? Em sembla... que berenem plegats. Vinga, va, doncs berenem plegats i sobretot en honor en aquest Dia Mundial de la Croqueta, tothom a Tarragona a gaudir de les vostres croquetes. Bon profit a nosaltres. Bon profit. Doncs ja ho heu vist, aquest Dia Internacional de la Croqueta. No sé vosaltres, a mi se m'ha fet una mica la boca aigua. El Joan Cama, com sempre, com que està al terreny, té la sort de tastar-ho tot això. Res, ens n'anem un moment de publicitat, a veure si trobem alguna croqueta per aquí al darrere, i al tornar parlarem d'aquest ball que s'estrenarà per les desenals, el Ball de la Rosaura. Fins ara.
Doncs amb la tornada a les escoles, molta gent va decidir passar-se per les diferents farmàcies per fer-se un test d'antígens. Les farmàcies es van veure desbordades amb aquest procés, però aquest és el primer cap de setmana amb els preus regulats i, per tant, els testos d'antígens per sota dels 3 euros. En Joan Cama ha anat a una d'aquestes farmàcies per veure com havia anat. És per això que nosaltres ens hem volgut apropar fins a aquesta farmàcia del centre de Tarragona per conèixer ben bé quina és la situació. De fet, atenció, perquè ens comentaven que estan a punt d'exhaurir totes les unitats que tenien a disposició per la jornada d'avui. Cristina, què tal? Bona tarda. Hola, bona tarda. Això, com ha anat aquesta jornada? Perquè ara ens comentaves que, sobretot des que es van reprendre les classes, heu notat això, un gran increment de persones que venien a realitzar-se aquesta prova, en aquest cas finançada pel Departament de Salut. Sí, sí. Penseu que això de fer testos d'aquest cribatge a professors i alumnes quan hi ha un positiu a l'aula ho portem fent des de setembre, però sobretot des de la tornada del Nadal, que hem fet la majoria, els hem fet ara des del 10 o 12 de gener. I sí, sobretot el dia d'avui ha sigut el dia que n'hem fet més. Perquè la gent es faci una idea, més o menys, des que s'han reprès les classes a la vostra farmàcia, heu realitzat aproximadament prop d'una quarantena de testos, però avui només... Quants n'heu fet? 16 o 17 només en el dia d'avui. O sigui, és el dia que n'hem fet més. I sobretot ara a la tarda, aprofitant que era la sortida de classe els nens i també al migdia quan han sortit de classe ha sigut quan ha vingut més gent. En general, pares, alumnes, se us apropen amb molts dubtes o en general la situació ja es coneix prou bé? Bueno, hi ha bastant de dubte perquè també el protocol ha canviat moltes vegades. Llavors, sí, de cas, aprofito per explicar-lo que quan hi ha un positiu a la classe sí que és veritat que això, que el protocol canvia i pot ser que demà hagi canviat, però que els alumnes que són susceptibles de rebre aquest test gratuït, aquest test financiat, se'ls hi posa la seva, com una prescripció, com si fos un medicament, a la seva recepta electrònica. Llavors s'han d'apropar a la farmàcia amb la targeta sanitària i han de venir aquí els nens, o els professors també, a fer-se'l aquí, perquè a vegades ens trobem que venen com a recollir-lo per fer-se'l a casa. No, han de venir aquí i nosaltres el fem aquí. Bueno, de fet, nosaltres el que fem és supervisar com s'ho fan ells o com s'ho fan els seus pares i assessorem una mica si tenen dubtes o problemes, però en principi les farmàcies el que fem és supervisar com ells s'ho fan i llavors notifiquem el resultat tant si és negatiu com si és positiu. Superviseu, apropem-nos al mostrador, superviseu i també notifiqueu. Des de començaments d'any també sou una via de comunicació entre, en aquest cas, les persones que s'han detectat que són positives a casa i el departament, el CatSalut, en aquest cas. De moment hi ha molta gent que ha fet servir aquesta nova eina que tenen al seu abast, o no? Sí, déu-n'hi-do. Sí, per una banda, hi ha els tests que supervisem a la farmàcia, tant siguin d'aquests professors i alumnes, tant com la gent que de forma privada t'ho demana, perquè necessita un certificat per accedir a algun esdeveniment o per viatjar. Nosaltres això ja ho notificàvem, tant si era positiu com negatiu, però el que va entrar en vigor des de principis d'any, crec, és que qualsevol persona que donés positiu en un test que es feia a casa seva, aquest ja sense supervisió nostra, ens podia trucar o podia adreçar-se a la farmàcia, però el correcte és que truquin. I nosaltres també ho podríem registrar com a resultat positiu de test fet a casa seva, no supervisat en aquest cas. I sí, nosaltres, clar, els testos que nosaltres dispensem, ja ho diem, si dona positiu, que sàpigues que ens pots trucar i nosaltres comuniquem el positiu. Però també gent que no coneixem i que no ha comprat aquí el test, ens ha trucat perquè ha vist la informació i ha buscat alguna farmàcia, alguna que coneix o que li queda més a prop, i ha trucat, nosaltres comuniquem el positiu. El cert és que en aquestes darreres dues hores, més o menys només per aquesta farmàcia, ha estat un degoteig constant de persones que o bé es venien a realitzar aquesta prova requerida des del Departament d'Educació o bé persones que individualment venien a adquirir el seu propi test. Testos com aquests. Cristina, una de les darreres unitats que us queden pel dia d'avui a vosaltres, cert o no? Sí, la veritat que sí que és veritat que ara hi ha més subministrament, però també perquè el canvi que hi ha hagut de preus i tal, no tenim estocs molt, molt grans. I per sort els majoristes farmacèutics, la distribució farmacèutica que cada dia ens porta les comandes amb els medicaments, ja tenen més o menys estoc, ja sigui d'una marca, d'un test o d'una altra marca,
però ens van proveint el dia a dia. Llavors, ni que siguin quantitats petites, a vegades unitats limitades, a vegades no ens deixen demanar doncs, més de 30 o més de 50, però més o menys darrerament, els darrers dies, hem anat aconseguint el dia a dia, amb la comanda habitual de medicaments, també hem anat aconseguint testos, i sé que és veritat que els que m'han arribat avui ja estan a punt d'exaurir-se, però espero demà tenir... Bé, de fet, ja tinc demanats per demà. Doncs amb això ens quedem, Cristina. Moltíssimes gràcies. Ja ho heu sentit en aquest sentit, moltíssima feina a les farmàcies d'arreu de Catalunya, però també d'aquí de casa nostra. I ja ho veieu, malgrat que sí que es van esgotant totes les unitats que hi ha disponibles a les farmàcies, jornada rere jornada, doncs es van adquirint més unitats perquè ningú es quedi sense la possibilitat de fer-se aquest test. Doncs nosaltres ara encetem el que diríem que començarà a ser una tònica els propers dies, i és que parlarem de les desenals, perquè ja ho sabeu que aquesta festa que impregnarà tot i que succeirà a Valls, especialment al voltant del 2 i el 3 de febrer, doncs tindrà certes novetats. Una d'elles és el Ball de la Rosaura. Aquest ball s'estrenarà per les desenals, i tenim amb nosaltres a l'Aida Sánchez, ella és actriu i, a més, és de l'equip de recuperació del ball. Benvinguda, gràcies. Aida. I també tenim el Marc, que ha fet una mica de... farà d'actor, sí. D'aquest ball. Escolteu, primer de tot, expliqueu-nos d'on sorgeix aquest ball de la Rosaura. Bueno, la idea del ball és que aquest ball ja es representava a Valls durant el segle XIX. Hi va haver un moment en què els balls... parlats van tindre una auge molt important en el segle que ja us he dit i estaven molt representats arreu del territori, no només al que seria el Camp de Tarragona, sinó Conca de Barberà, Penedès, Garraf, etc. Per què hem escollit aquest ball? Doncs perquè crec que té unes particularitats bastant importants. La primera és que és un ball de bandolers, que actualment no s'hi troben gaires o n'hi ha molt poquets recuperats. I la segona és que la trama gira tot al voltant d'una dona, no? I ja sabem que en la cultura popular, no, la figura de la dona ha estat una miqueta difícil pel tema de bueno, que no hi havia una igualtat, una inclusió, etc. I hem volgut com recuperar, no, doncs aquesta figura femenina en el que tota la trama va al voltant seu. Com a particularitat, no, que vull també com introduir, sempre s'havia representat en castellà, és un ball que tradicionalment es representa en castellà i nosaltres hem fet una feinada, no?, de retallar text, adaptar, traduir i modernitzar. I serà el primer cop que representa aquest ball en català. Per tant, déu-n'hi-do ja la tasca que hi ha hagut fins al moment, però d'on va sorgir aquesta idea de dir anem a recuperar aquest ball, no? Aquesta inquietud, perquè al final, no, tu deies, hi ha hagut un procés, després parlarem vestuari, sí, la recerca d'actors, no?, una feina molt important... Però la primera cosa que et remou a dir anem a recuperar un ball com el ball de la Rosaura. Bueno, va ser una idea d'un grup de ballencs que, sí, alguns sí que som amics, altres som coneguts, però tenim tots un tema en comú, és la cultura popular i que ens agrada molt les tradicions i les ballem per elles, no? I participem i molts cops doncs, també hem participat en els processos de recuperació. La idea va sorgir una miqueta d'això, doncs, no? Ens vam animar, vam començar a fer la cerca, i en el meu cas soc historiadora, doncs vam tirar una miqueta al parc de la història, també hi ha algun filòleg pel tema de Narcís Oller, que també l'anomena Vilaniu, etc. I entre tots vam començar a muntar aquest puzzle, no? Vam tirar d'arxiu, bueno, hem recuperat el text original per poder fer el treball posterior, vull dir, entre tots vam intentar, dintre del nostre àmbit, aportar el nostre granet de sorra, no? Doncs també remarcar que és una iniciativa popular i que volem tirar doncs, endavant d'una manera molt, no? molt casolana, molt de casa. Precisament em deu, no? Abans de començar, deu, és tan casolano que estem doncs, en l'últim tram ja d'un procés de micromecenatge per aconseguir fons precisament per finançar el ball, no? Sí, perquè es tracta d'una iniciativa, com ella ha dit, sense el recolzament econòmic de cap entitat. Sí que hem comptat amb el suport logístic de la Unió Anelles de la Flama, que ha acollit el procés d'assajos i és qui proporciona el cos de trabucaires, que culminarà en el ball. Però sí que el projecte de recuperació del Ball de la Rosaura de Valls és autofinançat. És a dir, que comptem amb el finançament popular i a canvi d'unes petites recompenses, i amb aquests diners serviran per finançar doncs, tant l'adaptació de textos com la confecció dels vestits, com totes aquestes petites despeses que s'han anat generant aquest ball.
Escolta, jo he pogut veure alguns esbossos d'aquest vestuari realment fantàstic, dissenyat per la Blanca Ferrer. Expliqueu-nos una mica, no?, com serà la gent que us pugui venir a veure, com serà aquest vestuari. Bueno, és un vestuari preciós. A més, té un rigor històric molt important. La Blanca ha fet molt bona feina, l'ha dissenyat tot ella i l'ha confeccionat, i és d'època, vull dir, és del segle XIX, és a dir, és un viatge amb el temps. Qui vingui a veure'ns ens veurà del segle XIX, tant en vestuari com en caracterització. I no falta cap mena de detall, ni a homes ni a dones que surten al ball. Anem amb el text i amb la, no?, amb tot això. Aquí tenim el que serà el nou guió del Ball de la Rosaura. Què hi trobaran la gent que us vingui a veure? Quina història es trobarà? Sense fer spoilers, no?, una mica, per generar la sorpresa, però què hi trobaran? Ball de la Rosaura el podríem resumir com una història d'amor entre la Rosaura, que és qui protagonitza el ball, i el seu estimat, que és el Maco. Uh-huh. I llavors ja ens trobaríem davant d'un dilema, com podria ser un Romeu i Julieta. Sí. On els pares d'ella no els agrada aquest estimat, i on ell, de totes, vol aconseguir l'amor de la seva estimada. I a partir d'aquí s'aniran desenvolupant una sèrie de successos, amb traïcions, amb trames fosques... Venjança... Vull dir, venjança... Sí. Que acabaran culminant en un final que no podem desvetllar encara. Entenc que m'esteu narrant una mica un culebrot, no? Vindria a ser una mica? Totalment. Bueno, totalment, totalment. Sí. Al final, l'objectiu era entretenir el públic que anava a veure, no?, aquests balls a les places, i aquesta essència, malgrat la modernització que hem realitzat i la traducció, bueno, i tot, tot el tema que ja hem introduït, sí que volem conservar, doncs, aquesta essència de culebrot, no?, de segle XIX, de gent que vagi a veure'ns a la plaça, es trobarà moltes sorpreses, vull dir, no només amb vestuari, sinó també amb atrets i escenografia, vull dir que en si el ball és molt peculiar i particular. Inclús el format és un format totalment inèdit, perquè partint d'aquesta idea original dels balls del segle XIX, per primera vegada representem un ball itinerant. Sí. És a dir, que el plantejament es durà a terme en una plaça, concretament a la Jaume I, i llavors tota l'escena, un cop s'hagi desenvolupat, es traslladarà en Cercavila, fins a arribar a la plaça de les Escudelles, on es tindrà lloc el nus. I finalment, amb el mateix procediment, s'arribarà a la plaça de les Garrofes, on tota l'acció culminarà en un final... Amb un desenllaç. Amb un desenllaç i un final apoteògic. Per tant, qui us vulgui venir a veure, us ha de seguir? Com funcionarà exacte, no? Com ho pensar? Perquè, a més, només us podran venir a veure un dia, no? Un sol dia. Sí, un dia. Només el dia 3 de febrer a Valls. Com ha dit el Marc, en tres places diferents, però que són itinerants. És a dir, qui ens vingui a veure la primera, si vol saber què passarà a la següent, ens ha de seguir en Cercavila, i el desenllaç el mateix. Vull dir, per això donem l'oportunitat que, malgrat que sigui només un sol dia, hi haurà 6 funcions, 3 al matí i 3 a la tarda, perquè la gent pugui venir, no? No hi hagi aglomeracions amb tot això del tema de la Covid, i donar moltes oportunitats a la gent perquè pugui venir-lo a veure, etcètera, etcètera. Esteu nerviosos? Esteu a punt? Sí. En quin moment esteu ara mateix? Bé, nerviosos potser més al principi, però ara, amb els darrers assajos que hem fet, creiem que està tot molt ben muntat, tant pel que fa al text dels diferents actors que hi participem, com amb el plantejament de l'escenografia i del format, de la forma de l'espectacle, i creiem que ara és només qüestió de treure-ho al carrer. Bueno, els actors van molt tranquils perquè els assajos van bé. L'equip de recuperació, jo, per exemple, vaig una mica molt més nerviosa perquè tinc altres aspectes, no? Però sí. Vull dir, hi ha molta gent que s'ha involucrat molt altruistament, que s'ho ha pres molt en sèrio, sense tindre gairebé res a canvi, donant molt de temps, donar, no? I els hi agraïm, aprofitem per agrair-los moltíssim. I sí, jo crec que serà molt, molt bonic i hi ha moltes ganes ja de poder-ho estrenar i tirar les places. Em dèieu que això ho podran veure només el 3 de febrer. No sé quina és la idea d'aquest ball, si que després continuï o que realment sigui un projecte de desenals. Com una mica l'heu imaginat, no?, un cop comenci. El plantejament que tenim és que només es representi aquestes desenals, és a dir, que no sigui
part del seguici que no surti per Sant Joan ni per Santa Úrsula, és a dir, només el farem durant aquest dia, aquestes desenals. Sí que és veritat que hi ha un ànima, no un sentiment, de que pugui tindre continuïtat a les desenals següents, però clar, ja no sabem si amb el mateix equip o un altre diferent. Nosaltres ho deixem en obert. No? 10 anys són molts. D'aquí bueno, 9, que en tindreu 9. Sí, d'aquí 9 anys ja veurem què passarà i com ho fem, però la idea és aquesta, que només per desenals. De fet, una de les idees troncals de cada desenals és que la societat extraordinàriament aporta la recuperació d'un ball, la creació d'un de nou, que així com durant molts anys, des de la recuperació festiva al carrer, s'han anat, cada 10 anys s'ha recuperat algun element que sí que s'ha consolidat al seguici, nosaltres aquest any sí que extraordinàriament plantegem això, igual com fa 10 anys es va recuperar el Ball de la Candela, però clar, si no es té la idea originària que es mantingui en el seguici, queda per veure al cap de 10 anys en què quedarà, perquè per exemple el Ball de la Candela, que si bé fa 10 anys es va celebrar dintre l'església amb un format totalment diferent, aquest any es replanteja i es fa, doncs això, amb un altre format. Per tant, parlar a 10 anys vista... És molt difícil. Sí, perquè és molt de temps. I no sabem què farem nosaltres. Exacte, exacte. Ni on estarem. Sabeu, és molt difícil comprometre's, no? Sí. Entenc que assegura. Com ha anat aquesta recerca d'actors, aquest treball, no? Perquè sou molts personatges, no? Pel que he pogut veure... 12 sí. Personatges. Com ha sigut aquest treball, aquesta coordinació, aquesta recerca d'actors? Marc, no sé com et va arribar, no sé, l'encàrrec o les ganes o... A mi m'ho van proposar en plena pandèmia. Ah, mira, veus, un moment ideal. Vull dir que això ve de molt enrere. Sí. Jo estava bastants mesos abans de que es decidissin ajornar les desenals. El que sí que tot el gruix d'actors, amb alguns ens coneixíem d'abans, amb alguns no, però al final tots són persones que formem part del nucli del teixit associatiu de Valls o de Rodalies. I, per tant, això també ha facilitat que hi havia un vincle de confiança, que si bé que ens coneixíem tots també era diferent, perquè potser en aquest context no ens hi havíem trobat mai. I ha estat bonic tot aquest procés d'anar-nos coneixent i descobrir noves persones i redescobrir-nos en altres mateixos, perquè cadascú venia d'un àmbit diferent, un del món dels gegants, l'altre potser del món dels balls parlats, i al final ens hem trobat tots i hem acabat descobrint potser que també servim per fer altres coses del mateix món. Sí, perquè no tothom del repertori ha tingut una experiència en el món del teatre o és actor o actriu, per tant també és un repte per ells, no? que també ens interessava, per final, no? Doncs gent diferent, no sempre hem de ser actors o actrius, no? Doncs que també assumeixin nous reptes i sobretot això, no? que el que ens uneix és la cultura i el patrimoni. Exacte. I com han sigut? No sé si hi ha hagut una tutorització per part d'algú, alguna mica que et dirigia doncs, aquesta part de més actoral i més de representació. Com han funcionat els assajos o vosaltres mateixos? Una mica amb assemblea, no? Us anàveu corregint els uns als altres? Sí, bàsicament, no? El mateix equip de recuperació, hi ha gent que té idea, una miqueta idea de teatre, no? Ens han dirigit, hi ha gent que ens ha ajudat, vull dir... Al final, no, tampoc volem posar noms, sí que potser estem representant el tema del Vall de la Rosaura, el Marc i jo, però... És que volem com posar en valor que és una iniciativa d'un grup de gent i no volem individualitzar ni ficar noms concrets, però hem tingut el suport que hem necessitat en cada moment, no? Doncs per vestuari, per assessorament artístic, per assessorament històric, etcètera, etcètera. Escolteu, la música també és part important, no? Em sembla. Molt. Com ha sigut també aquest procés musical, no? Que també donarà doncs, encara més importància a aquest ball, que entenc que, sobretot en els moments itinerants, tindrà un paper clau. L'equip Impulsor va contactar amb la Cristina Buixadera, que és una reconeguda compositora de música tradicional resident a Valls, i li van plantejar el projecte de dotar de música a aquest espectacle. Ell es veu que va consultar si hi havia alguna tonada històrica, però no la va saber trobar més enllà d'una petita melodia recollida al costumari català. Així que ella ha creat de zero l'acompanyament musical i ha triat que la formació que l'acompanyi sigui una cobla de tres quartans, que és una formació molt habitual en els seguicis tradicionals, formada per un flabiol i un tamborino, una tarota i un sac de gemecs. I a partir d'aquí, ell ha creat una tonada principal, que és la que acompanya precisament els trasllats de l'escena entre plaça i plaça, però també ha fet diferents variacions que acompanyen emocionalment els personatges en funció del que succeeix. Perquè no oblidem que és un ball eminentment de carrer, sense pràcticament cap escenografia, a excepció d'un gran pi que presidirà les accions i que l'anirem traslladant de plaça en plaça, però que la música té un paper fonamental per acabar de dotar d'aquest ambient
del que està representant. Escolteu, tenim el dia, tenim la primera plaça a la que hem d'acudir, ens falta una mica les hores, eh? Quines hores us podrem veure, matí i tarda? M'heu dit que fins i tot tres representacions, tant al matí com a la tarda. Sí. Si no m'equivoco, em sembla que són a les 10, a les 11 i a les 12. Dos quarts d'11. Dos quarts. Crec que és dos quarts d'11. Bueno, el programa això ja ens ho repassarem, eh? Ara, sí, sí, ara és aquell moment, no? És aquell moment de subratllar també el programa de les desenals, eh? Dos quarts d'11, dos quarts d'12, dos quarts d'una, i a la tarda 4, 5 sí, i 6 sí. de la tarda. Molt bé, eh? Per tant, important. Quina durada té, aproximada? Bueno, sencer, amb la música i tot, no ho hem pogut passar, i també hi ha un factor extern a nosaltres, que és... El públic, no? El públic, entenc. Perquè nosaltres sí que ens podem calcular més o menys quan podem tardar entre plaça i plaça, però també hem d'arribar al lloc, instal·lar-nos i esperar que tot el públic que ens segueix s'instal·lin. Per tant, això requerirà... Logística. Logística. Per això vaig més nerviosa, eh? Jo soc molt feliç. Nois, doncs que vagi molt bé l'estrena, us vindrem a veure, sens dubte, i que doncs, sigui un èxit absolut. Molta merda, no?, que diuen en llenguatge artístic. Doncs ja ho veieu, eh? No és l'única notícia de les desenals, i de fet no les abandonem del tot, perquè precisament aquest diumenge ens van faltar 12 dies perquè comencin aquestes festes, i com que era el número 12, doncs van estar allà també l'equip de TAC12. Una representació dels companys d'aquesta casa van anar fins a Valls per actualitzar el famós marcador de la Font de la Manxa, que indica quants dies falten per les desenals. La televisió pública del Camp de Tarragona és també la televisió oficial d'aquestes festes, i és per això que s'està preparant una programació especial per acostar a totes les cases molts dels actes que es faran en directe. Una cobertura excepcional i que superarà amb escreix la de les últimes desenals. De fet, la setmana vinent, aquí a TAC12, farem un especial per parlar també de les desenals i tindrem amb nosaltres, de la mà del director Xavier Balló, totes les novetats i tot el que hem d'esperar també a nivell televisiu d'aquestes desenals. Per tant, desenals plenes, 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 també la setmana que ve aquí al Som. I nosaltres avui ja arribem al final d'aquest programa. Recordeu això, que la setmana que ve farem aquest especial per parlar d'aquestes festes importants que es celebraran a Valls. I avui us deixem també amb imatges dels tres tombs, tant els que es van celebrar a Vilaseca com els que es van celebrar a Valls. Per tant, ens retrobem nosaltres la setmana vinent. Adéu!